Hola, bon dia, amigues, amics. Avui estic amb vosaltres per oferir-vos aquesta lectura, aquesta novel·la, que ja fa uns anys que va sortir. És una novel·la que es diu Mondo Moué. Aquest és el nom d'una de les protagonistes, que són 46 en total, una de les protagonistes femenines que té un protagonisme especial, per això d'aquí ve el nom de la novel·la. Llavors, aquesta novel·la és fruit d'un viatge que vaig fer a Togo, país del Golf de Guinea, país de l'Àfrica Occidental, i el pretén d'una manera calidoscòpica a través de l'espectre de vida d'aquests personatges, de les vides d'aquests personatges, donar una idea de quin és el país, de com és el país. En la narració en primera persona de cadascun dels personatges s'intercala també el d'un altre personatge, que és la viatgera, que escriu un diari de viatge. Bé, amb això també haig d'afegir que la novel·la està escrita en espanyol, en paper. En català la trobareu només en Kindle, amb electrònica, versió electrònica, i podeu adquirir-la, si voleu, doncs escrivint-me un correu o jo us el puc fer arribar, i a les instruccions les veureu més concretes si aneu a la meva pàgina web, La tertúlia literària d'Anna Rossell, i busqueu a la rúbrica Adquirir mis libros, allà hi trobareu més informació. Moltíssimes gràcies i bona lectura.